La regidora de Solidaritat i Cooperació, Josefina Soler, ha presidit la reunió extraordinària de plenari del Consell Municipal de Solidaritat i Cooperació Internacional. Entre els punts destacats, s'ha presentat la proposta de formació per a entitats del Consell a càrrec de la Federació Catalana d'ONGDs i s'ha informat sobre la convocatòria per al 2011 de les subvencions per a activitats de sensibilització i acollida a la ciutat i pels projectes de cooperació al desenvolupament. El pressupost que Solidaritat i Cooperació comptarà pel 2011 és de 658.810 euros.